transició? D'entrada té que ser una política pensant en el moment en què es convoca, evidentment, ajudes, perquè s'ha de fer sempre, per fer una bona producció, una búsqueda de finançament de qualsevol projecte, no? Abans de tot. I, en principi, si treballes en un àmbit com és art contemporani i en tecnologia, a aquest país encara no hi ha aquesta tradició, com altres tenim de fa anys, no? de l'esponsor, sobretot quan és un tema tecnològic, i et veus reduïda només la possible finançació amb un ajut o una beca institucional. Ja que dic que hem millorat els darrers anys amb el que és la manera jo diria com de repartir i fins i tot la manera d'entendre que hi ha diferents moments dintre del procés de producció, i en aquest sentit ha anat força bé. El que passa és que hi ha la clau, que és en els diners, el que és el finançament, que considero que no s'ha augmentat la quantitat, el dot, per entendre'ns, no? Els ajuts a la producció d'una manera real. És a dir, podríem dir que als 80, quan es va començar des de la Generalitat, des del govern autònom, aquesta política d'ajuts a l'experimentació, les quantitats no han sigut, jo diria que augmentades. Exponencials, què va? No. I llavors, han sigut clar, sumatives. Exacte. Llavors, clar, ens trobem en una situació una mica estranya, i és que a nivell cultural, a nivell polític, sí que hi ha hagut un intent de fer-ho millor, però el pressupost no s'ha correspost. Llavors, sempre recau a l'esforç per part de l'artista o el grup d'artistes que volen engegar un projecte, doncs al final acaba tenint que posar diners de la seva part i investigar es converteix en una espècie de sacrifici exagerat. Vaja, que deixes la vida i els projectes es ressenten, no queden bé, perquè no se'ls cuida. És a dir, si necessites una quantitat X per fer un projecte X, doncs que et donguin aquesta quantitat que tu demanes. Que no facin per qüestions pressupostàries retalls, perquè automàticament el projecte canvia i això repercuteix en projectes que no estan acabats o que no acaben de fer-se el bé que es tenen que fer. Total, que jo crec que perdem tots. Si no es calculen bé els costos de les produccions amb el que és art i tecnologia, és millor no fer-ho. Posar, per exemple, aquests processos, aquestes divisions, no? D'investigació, producció i exhibició, que un projecte podia optar a les 3 partides, podries dir que durant 3 anys estaves desenvolupant un projecte. No? Primer l'investigaves, després el produïes i després tenies fins i tot un pressupost per poder-lo difondre o fins i tot per fer un catàleg o el que calgui, independentment del format, per mostrar aquella feina prèvia. No? Això em va donar moltes esperances, vaig pensar ha hagut un canvi a millor, no? Però després te n'adones que si la part d'inversió no es correspon a l'augment dels costos de tot, no té cap sentit. Comentàvem el tema d'ajuts i beques, que ha arribat a un punt que també considero que ens hem de, els artistes, replantejar on trobar finançament o ajut per la producció d'una manera el més independent possible. Ja, és a dir, una mica... Exacte, autogestionar-nos més, és a dir, canviar una mica el xip, pensar en com rentabilitzar la nostra feina i no dependre tant de l'almoina, perquè al final és una almoina, no? Al final el que et donen amb la majoria d'ajuts, almenys aquí a Catalunya i també fins i tot des del Ministeri no han augmentat el caché, no? I a més, ens trobem que la gent que gestiona això, jo considero que no ho fan bé, és a dir, tenen aquesta mentalitat cada cop més de control, és a dir, les últimes beques jo recordo que vaig estar més estona contestant formularis absurds, omplint i reomplint i modificant pressupostos, que no fent la meva feina. No, però això també passa al Ministeri, vull dir, és el tema del funcionariat. És una criba. El Domènec sempre em diu... És la manera que al final tens gent que els ítems s'ajusta. O sigui, a més d'idees brillants, és qui sap demanar bé, o sigui, el que ells volen. O sigui, en el fons, és contestar el que ells volen. O sigui, més endogàmic ja no pot ser. No, però és una submissió també... Però bueno, jo volia parlar això de la gestió, que estaven dient que la gestió està en crisi, no?
tanta gestió. I jo crec que el que està en crisi és el sentit ja d'organització de qualsevol institució. És a dir, per molt que sigui, bueno, som artistes i ens anem a autoorganitzar, és inevitable, costa molt, no caure en muntar una altra estructura, fugint d'una i muntes una altra. Jo crec que hem de sortir d'aquesta dinàmica, hem de descentralitzar i no conglomerar poders de decisió i de gestió d'aquests diners amb un Consell de les Arts ara o com es digui d'aquí uns anys. Són fórmules que a fora molta gent les ha criticat, de fet és una còpia, suposo, exportada des d'Anglaterra del Council Arts, no? De l'Arts Council. I jo considero que els artistes que parlaves fa uns anys et deien que també estaven saturats, perquè es tornava a convertir en un espai de control.